cavernícola. Bany o puces? Ei, d'on ve això horrible pudor? De Fred. Hola, Freddy, boniquet! Per què no et tires i fem natació sincronitzada? Ai, està boníssima! Però què feu? Som tortugues o què? Vinga, va, Fred, que et fa falta rentar-te. Fas olor d'aixella de dinosaure. Ai, està massa humida! Quin fred! A més, jo estic ben net. No necessito rentar-me. Mira, mira. Freddy el porc! Quina por! Fa olor a dino mort! Fred, no estàs net. Tu t'has rentat ben rentat últimament? Però què dius, princesa? Jo em banye una volta a l'any, ploga o neve. Me'n vaig d'ací. Ai... I ells què saben de neteja? Si faig olor a roses. Sí, a roses silvestres. Això sí que fa pudor. Freddy el porc, dino mort. Ni idea, no tenen ni idea. Però què és això? Quina picor! I ara què vols? Arrea, escapa el poll! Esta picor em matarà! Quina picor! Freddy, rei, et trobes bé? Què li deu passar? Pot ser l'ataca un os o un raptor. Au, anem! Fred, què et passa? Si no és res, res de res. Oh, sembla que gos té puces. Sí, ja vos ho deia jo. Hem de desfer-nos d'elles abans que s'escampen. Ai, que estàs bé, Freddy, xato? De categoria, gràcies. Només cal esclafar-les una miqueta. Ei, no pensaràs pegar-li, veritat? Oh, no. Gos! Te ho he dit 1000 vegades! No m'hi llepes! Vine cap ací! És hora del bany! Fred, bleda! De què vas? La bassa està tota plena de piranyes. Pira, com? Oh, Fred! Nada, gosset, cap ací! Ai, però com pica! Ai, mare! Què fas allà dalt? Baixa immediatament! Deixeu-me en pau, punyeters insectes! Bé, el remei de Fred no és molt eficaç, així que provarem amb un bany de fang. Ai, pica, pica! No patisques, boleta de pèl. No et farà gens de mal, gens. Crec que no funcionarà, Emma. Les puces semblen estar en la glòria, mira. Ai, voleu fer el favor de deixar-lo? Esteu empitjorant les coses! Ei, és que he de pensar jo en tot, eh? Ai, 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 ai. Bé, a
Així està la solució. Quan eixes pusses vegen este gosset, aniran a per ell. Pussetes, veniu amb el pare, veniu. No! Pusses del dimoni, no li toqueu ni un pèl al meu gos! Ara li picaran més encara! Pobre gos! Em desfaré de les pusses d'una vegada! Ai! Ara què et passa? Hola, monetes! Voleu més pussetes? Pica, com pica! Mones peludes i pudentes! Has fet bones amistats, gos? Ai! Pica! Ai, mare! Fred encara té pusses, pobret! Què esteu mirant? Fora, mones peludes! Emma, ajuda'm! Ai, auxili! Fora, fugiu de damunt gossedet! No! Ho sent, però no et queda més remei, Fred. Mentrestant, nosaltres prendrem un banyet. Si t'apuntes ja saps on parem. Perfecte, abandoneu-me! Gràcies, moltes gràcies per tot! Mona, així també? Fred the Gay Man. This man is cold. Fred the Gay Man. He's not a man. He's a good man. His name is Fred. Fred the Gay Man. Not interested.